Bon dia a tothom, especialment als nostres seguidors. Benvinguts a una nova tertúlia d'Esport 99, una tertúlia esportiva feta per gent de la generació de 1999. Bon dia, Pau. Bon dia. Lluís. Bon dia. Icar. Bon dia. Pol. Bon dia. Perfecte, si us sembla comencem pel partit del passat diumenge contra l'Atlético. Creieu més en aquest equip, en aquest Barça? Jo sincerament sí que crec més en aquest Barça. Després de, podríem dir, la crisi aquesta que ha passat, la confiança per l'equip anava menys i sobretot la confiança cap a Luis Enrique, però després del partit contra l'Atlético m'ha demostrat, el Barça ha demostrat que podem creure en ell. Bé, per mi és una prova superada, però no és la definitiva, i tot i que dona bastanta moral i agafa una mica d'aire a Luis Enrique, s'ha de seguir treballant. Jo abans del partit ja hi creia, tot i que sí que és veritat que m'ha donat esperances i més que Luis Enrique, el trident, que ara comença a funcionar i crec que ells tres ens poden fer guanyar molts títols. Jo personalment no crec que sí, s'ha passat una prova, com ha dit el Lluís, però realment és el que Luis Enrique, que es torni a perdre un partit o empatar un tipus Getafe, un d'aquests, es torna a muntar la crisi, a tota la polèmica, així que realment tot continua. Jo estic d'acord sobretot amb el que ha dit en Lluís, que s'ha de treballar molt, sobretot amb els partits fora de casa, que de moment és el que ha marcat la diferència d'aquesta lliga, i el Barça s'ha mostrat, o sigui, els resultats que han tingut dolents, excepte la derrota al Camp Nou contra el Celta, els altres, totes les derrotes i empats han vingut en partits fora de casa. Tot comença aquest cap de setmana contra el Depor, un camp que, bueno... El Madrid va guanyar fàcil, però sabem que és un camp extremadament difícil i que el Barça ho haurà de donar tot per guanyar, i és això, no serveix només concentrar-se i jugar bé contra els grans i després perdre el camp de Getafe. És un partit molt important per acabar amb bon peu la primera volta. Sobre el partit de l'Atlético, vaig trobar un Atlético bastant fluix per al rival que és i el que ha demostrat, i que semblava que tenia una mica més de molta feina per fer per l'eliminatòria de la Copa. L'Atlético, de fet, va sortir a jugar el seu joc una mica, a tancar-se al darrere i a intentar trobar les seves opcions a la contra, tot i que en la primera part no les va trobar. Un joc que s'ha dit molt dur, sí, i que crec que un dia Novayenko no va castigar com mereixia. De fet, jo voldria destacar el paper que va fer l'àrbitre, que es va equivocar 3 o 4 vegades, però ja amb les mans de Messi el controlar, van semblar bastant clars. Després el penalti de Messi, que és bastant dubtós, ja que és una jugada d'això, i la jugada que no sé què li van fer a dintre l'àrea, que va ser Busquets, Rakitic, que s'havia de castigar. I una errada de Reu també va ser la triple entrada del turmell de Jiménez sobre Neymar, que ni tan sols va evitar falta ni falta. Molt bé, si us sembla ara intentarem posar-nos en contacte amb la Mercè Serret, que va ser la guanyadora de la porra d'aquest partit, encertant el resultat, i ens intentem posar en contacte amb ella. Hola, bona tarda, Mercè. Hola, bona tarda. Quines serien les teves impressions o el resum sobre aquest partit? Moltes gràcies per deixar-me tindre aquesta conversa amb vosaltres i sortir a la tertúlia, però el que més il·lusió em fa és el resultat. Comptant que soc molt del Barça, que van jugar molt bé, van lluitar i van aconseguir un resultat que era molt bo, tal com està ara la Lliga, considerant que van guanyar amb un rival molt fort i sobretot en defensa. Estic orgullosa del Barça, encara que quan no lluiten el que tenen que lluitar, perquè ells són molt bons i poden fer-ho, m'enfado, però no és el cas del diumenge. El diumenge van lluitar i van guanyar. Si tinc que destacar alguna cosa seria que l'àrbit va deixar de marcar faltes a l'Atlètic de Madrid, sobretot al principi. Dit això, és que el Barça. Bona tarda i moltes gràcies. Molt bé, Mercè, gràcies per la teva participació i fins la propera. Aquesta era l'opinió de la Mercè. Vosaltres creieu realment que el Barça ara mateix està millor que el Madrid i l'Atlético? Després de veure l'eliminatòria entre Barça i Madrid i Atlético,
sí que em dóna a pensar que el Barça potser està millor perquè contra l'Atlético tampoc vam tenir moltes dificultats i el Madrid ha estat incapaç de guanyar a l'Atlético en 2 partits. Jo penso que és una pregunta molt difícil de contestar, ja que dins una temporada tan llarga sempre hi ha millors moments, mals moments. Abans del Mundial de Clubs i que s'acabés l'any, el Madrid semblava estar en molt bona forma, superior als altres rivals, i ara sembla que va ser Atlético, que estan una mica per sota, estan millor, tot pel període, depèn del moment de temporada que estem. Jo crec que la pregunta no es pot respondre amb el simple de vam guanyar l'Atlètic i l'Atlètic va guanyar el Madrid, així que som millors que els dos, perquè això és futbol i no són matemàtiques, i per mi el Barça està millor que l'Atlètic perquè ho ha demostrat, però l'únic partit que s'ha jugat contra el Madrid es va perdre de forma contundent i no m'atreviria a dir que estem millors que ells. Jo dic el mateix que el Pau, ara no té que ser agradecint que vas fer bé l'altre perquè et pot arreglar un partit i sorprendre't aquell equip que ves una part pitjor. Però a veure, el Madrid a mi em dóna la sensació que ha fet una planificació molt forta fins al Nadal per arribar molt bé al Mundial, com va fer el Barça un any, i després em dóna la sensació que es desinflarà bastant. De moment després del Nadal ja li està costant i no està fent el joc aquell que feia abans, i jo crec que anirà baixant. Sí, però tal com ha passat això al Madrid, va passar abans de Nadal amb el Barça, amb l'empat a camp de la Real i una sèrie de partits en què el Barça no va acabar de carburar bé. I repeteixo que he dit abans, són moments dins d'una temporada. Un cop definits els emparellaments de la següent fase de la Copa del Rei, com creieu serà aquesta eliminatòria contra l'Atlético de Madrid? Bueno, és una eliminatòria molt difícil i encara més si la tornada és al Calderón. Com és, si l'Atlètic aconsegueix marcar al Camp Nou i el Barça no agafa una bona renda, es patirà molt i depèn del resultat de l'anada es pot definir bastant la tornada, sabent que juguen al seu camp. Jo voldria dir que, fora del terreny de joc, crec que el fet que s'hagi portat el partit a les 10 de la nit, a l'anada, trobo que traurà molt, realment, un ambient al Camp Nou que serà bastant fred i no crec que s'ompli del tot. Si l'altre dia va costar allà a les 9, un dia laborable a les 10, encara pitjor. O sigui, crec que s'han equivocat a la federació. A mi em fa una mica por aquesta eliminatòria pel fet que he tingut la tornada al Calderón i després també, com he dit abans, la duresa de l'Atlético. Crec que aquests 2 partits potser poden influir en la Lliga i en canvi el Madrid, que anirà més descansat de partits, potser ho aprofita. Sí, crec que la clau de l'eliminatòria pot passar pel partit del Camp Nou, ja que és veritat que el Barça tregui una bona renda de cara al partit del Calderón, perquè l'Atlético com a local és on ha estat més còmode, però bé, serà una eliminatòria en què els 2 equips seguiran amb la seva filosofia de joc, un esperant més al darrere entre les contres, i el Barça intentant tenir la posició de la pilota. Un 3-1 seria perfecte. Crec que... Si no s'equivoquen en cap Una renda de 2 gols seria perfecta per començar el partit del Calderón. Ara que Luis Enrique s'hauria de mirar el partit que va fer el Villarreal al Calderón, en el que el va guanyar i crec que es poden aprendre moltes coses. Si es passa contra l'Atlético es pot dir que la Copa quedarà relativament fàcil. Jo crec que el guanyador d'aquesta eliminatòria guanyarà la Copa. I jo parlant sobre possibles alineacions, afegiria que a part del trident de dalt seria important que juguessin amb un mig camp físic, com van jugar l'altre dia, seria el cas de Rakitic, Busquets o Busquets-Mascherano, perquè el Barça, l'Atlético és un equip que té molta intensitat i tenir un jugador amb molt de físic al mig del camp va bé. Crec que el que no hauria de jugar és Iniesta, que el seu rendiment sincerament l'estic trobant bastant baix i a més és un jugador amb molta classe, però que si li juguen dur com juga l'Atlètic no té... Podria jugar a Rafinha. Podria jugar a Rafinha. Però podria jugar dos pivots. Iniesta no va destacar molt, però va haver-hi algunes jugades en què es va notar la màgia que es manxa. I es va implicar defensivament. Sí. Molt bé, perfecte. Què en penseu de la pilota d'or guanyada per Cristiano Ronaldo? Amb els gols i títols que ha marcat és innegable que pot ser mereixedor d'una pilota d'or, però el que em penso a mi és que realment si hagués de triar jo hagués triat Neuer. Jo he trobat a faltar que per part dels periodistes, capitans, d'entrenadors que podien votar per cada país, no s'hagi considerat que tant Neuer com Messi van ser finalistes del Mundial
de seleccions i que Cristiano fa un paper molt lamentable i això trobo que, bueno, al cap i a la fi són els periodistes qui voten ells. És la mateixa història de cada any. Sí. El que es vota és el millor jugador de l'any, però jo crec que si es votés per la qualitat del jugador, jo crec que no hi hauria dubte en que el vencedor fos Messi. Per altra part, també voldria destacar el patètic crit que va fer Cristiano Ronaldo quan va guanyar el Pilota d'Or, que no és digne d'una gala com la Pilota d'Or. Sí, si hagués guanyat la Pilota d'Or, bueno, havent-la guanyat Cristiano o l'hagués guanyat Neuer, està clar que potser era més just que Messi, perquè la temporada passada va ser fluixa. Sí, I tot i que, bueno, és això el que ha dit el Cristiano Messi és millor que aquests dos i... En Lliga i Champions ha fet un registre, la veritat que se'n va reconèixer que són espectaculars, però és el que ha dit el Pol, que al Mundial pràcticament no es va veure Cristiano. Bueno, el que hem de tenir en compte ara és que ni el 2015 es guanyen, es tindrà en compte la Copa Amèrica, ni el 2016 l'Eurocopa, ni el 2017 les federacions, perquè si la UEFA no li va donar la Pilota d'Or a Iniesta el 2010 ni a Neuer aquest 2014, crec que ja no es pot tenir en compte. Molt bé, amic d'esport. Perfecte. Ara, Lluís, ja entrarem en temps de la càpsula esportiva, ens parlarà de la Copa del Rei de bàsquet, però abans voldria saber què en penseu vosaltres, què creieu, si la penya té alguna possibilitat de guanyar la Copa o no. Home, jo crec que sí que es pot... Bueno, a veure, és... Molt ràpid, sisplau. Parlant realment, és molt difícil guanyar la Copa. Hi ha equips molt per sobre de la penya, tot i que si segueix amb la línia de Lliga, on ha guanyat Barça, Unicaja, Madrid va estar a punt, Laboral Cutxa... Sí, és el que has dit. A principi de temporada només el fet d'arribar a la Copa ja era un èxit, però veient com ha començat la penya aquest any, doncs esperem que pugui arribar com a mínim a les semifinals. Bé, hi ha una notícia bona, que és que la penya segurament sortirà de cap de sèrie si no hi ha un imprevist contra el Cajasol, i la dolenta que els rivals que no són cap de sèrie, els rivals possibles de la penya, són molt difícils. Jo diria el mateix que l'Ica. Perfecte, doncs entrem ja a la càpsula esportiva. La càpsula esportiva d'Esport 99. Bé, la Copa del Rei de la qual hem parlat es celebrarà a Gran Canària entre els dies 19 i 22 de febrer i estan convidats els 8 millors equips, en teoria, per la classificació d'Espanya. Tot i que encara falta més d'un mes, aquest cap de setmana es definiran quins són aquests equips. Els que ja estan classificats, el primer va ser el Gran Canària, a saber-se la seu, l'anfitrió, l'equip del lloc hi va directe, i els primers classificats per mèrits esportius han sigut l'Unicaja, el Madrid, el Bilbao, la Penya i el Barça. Si aquests 5 equips guanyen tots aquesta jornada, seria el Barça el que es quedaria fora dels caps de sèrie. Fora d'aquest grup de privilegiats i de l'anfitrió, quedarien 2 places que es repartiran entre 4 equips. El que té el millor és el CAI Saragossa de València, que només guanyant s'asseguren la seva estada, i els 2 que tenen pitjor són l'Obradoiro i el Múrcia, que tenen més difícil. Tindrien que guanyar i esperar una derrota dels de Saragossa, i que el bàsquet a la Veràs els acompanyés. Perfecte, aquest resum. Ja per acabar el programa, algun apunt? Jo sí que voldria destacar un fet que va ser el partit de l'Atlètic de Madrid, o al revés, que vaig veure un gest molt lleig per part d'Isco, que va fer una entrada molt bruta als minuts finals i un gest molt antideportiu, tant com del jugador com l'afició, que el va aplaudir i el va corejar. I un periodista que va qualificar l'entrada de nen petit ha hagut de demanar perdó. I bueno, en aquesta setmana que tots hem sigut Charlie i tota la llibertat d'expressió, crec que és lamentable aquí la hipocresia d'haver de demanar perdó per una opinió d'un periodista. Molt bé, perfecte. Doncs amb això ja tanquem el programa i ens tornem a retrobar en una setmana. Esport 99. Gràcies per seguir-nos.